i Lemon Lampley desconeixien que serien les figures del partit d'anada. Randy Knowles no perdia el temps i repassava els moviments de l'Scavolini a l'avió. Els joves de l'equip eren els que estaven més animats durant el viatge. Eduard Portela, el comissionat de l'ACB, també va acompanyar el joventut. Entre la cinquantena de seguidors que va permetre l'Scavolini hi havia les esposes de la majoria dels membres de l'equip. La companya de Lampley tenia moral de victòria. Després d'una hora i mitja de viatge, l'avió d'una companyia de vol xàrter va aterrar a Rimini, a 50 quilòmetres de Pesaro. L'equip es va concentrar a l'hotel d'un aficionat de l'Scavolini, on s'allotgen els equips que juguen a Pesaro. El mateix dia del partit, els jugadors verd i negres van anar a fer un vol per la ciutat. José Montero va descobrir que al mig de la plaça de l'Ajuntament, l'entrenador de l'Scavolini, acompanyat de directius, feia relacions públiques amb els àrbitres i també amb el comissari de la FIBA. La ciutat de Pesaro, on va néixer el compositor Rossini i on estiueja el tenor Luciano Pavarotti, és una petita població turística a la costa de l'Adriàtic que en els últims anys ha perdut molts visitants com a conseqüència d'unes algues que envaeixen la costa i que dificulten l'activitat turística. El bàsquet és el principal centre d'atenció de Pesaro. Aquesta és la casa del cap de l'afició local. Des de que van guanyar la Lliga, es va pintar la façana amb els colors de la bandera italiana. L'Scavolini es vol assegurar el seu futur i per això ha invertit 100 milions de pessetes en la construcció d'aquesta residència on viuen 15 joves promeses del bàsquet italià. A la vitrina de trofeus, el més important és el de campió de la Lliga italiana aconseguit fa 2 temporades. L'Scavolini ha 43 anni di storia. L'Scavolini té 43 anys d'història. L'any passat vam participar a la Copa d'Europa i estem creant l'estructura per poder prendre part en un eventual campionat professional europeu. Volem ser un dels millors clubs del continent. En les hores prèvies al partit, a Pesaro hi havia confiança en la victòria de l'equip italià. La cinquantena de seguidors verd i negres començaven a prendre posicions per a la seva final particular. Moltes mesures de seguretat per evitar incidents. I el llegendari Nino Buscató comprant una samarreta de l'Scavolini. Jordi Villacampa es posava les botes, conscient que arribava l'hora de la veritat per la penya. El Comunale de Pesaro es va transformar en l'anomenat Inferno Bianco Rosso. 5.000 aficionats no van parar d'animar en cap moment el seu equip, sempre, però, amb molta correcció. L'Scavolini no va poder jugar el seu millor bàsquet davant de l'estratègia dissenyada per Pedro Martínez. Sota la direcció d'un revolucionat Darwin Cook, l'equip italià va perdre moltes pilotes que gairebé sempre es van convertir en fàcils contracops pel joventut, com aquest de Montero. De poc li va servir a Sergio Scariolo moure la banqueta, ja que el joventut disposa de millors reserves. L'Scavolini va acabar jugant anàrquicament. Nosaltres haurem d'estudiar una defensa millor, córrer una mica més i frenar el seu contracop. El joventut va fer un dels partits més seriosos dels últims anys. El seu bàsquet control, a més de parar el joc ràpid dels italians, va servir per fer una bona selecció de tir exterior. Tot i amb això, en cap moment Pedro Martínez va renunciar als contracops que van acabar d'assegurar la victòria del joventut a Pesaro. En Pere Martínez ha portat el partit, jo diria d'una manera magistral, ho he dit a la mitja part i ho repeteixo ara. Penso que l'ha conduït en moments decisius, amb el 15-22 desfavorable, ha fet un canvi, ha pogut mantenir encara els 3 homes llargs. En aquell moment, doncs, això ha sigut importantíssim perquè ha sigut quan ha reaccionat. La figura del partit va ser Jordi Villacampa, anomenat a Itàlia el Gran d'Espanya. Els seus contracops i la seva efectivitat en 31 punts van ser la clau de la victòria del joventut. A més de Villacampa, Lemon Lampley també va tenir una nit molt destacada, amb 21 punts i 10 rebots. De l'Scavolini s'ha de destacar el joc del pivot internacional Walter Magnifico, que amb 27 punts va ser el segon màxim anotador del partit. I també amb 27 punts l'alè nord-americà Darren Day. En
encara que als italians no els va agradar, l'arbitratge del jugoslau Gravac i del suís Lehmann va ser digne d'una final. Especialment Lehmann va mantenir a ratlla la banqueta de l'Scavolini quan li volien tirar al públic a sobre. Mentrestant, Gravac deixava fer. De cara al partit de tornada de dimecres a Badalona, el Joventut haurà de mantenir el cap fred si no vol tornar a caure en els mateixos errors que els van costar les finals anteriors. L'Scavolini encara pot oferir molta resistència. La Korac encara no està decidida. Encara queda 40 minuts que seran molt forts i bueno, que d'alguna manera tenim moltes coses a favor, com és el fet de tenir que guanyar el partit, no tindrà que recuperar punts, i després el fet de que l'afició està clar que es volcarà. Jo mantinc que la final encara no està decidida. Encara queden 40 minuts. A Badalona tota la pressió la tindran ells. Nosaltres ja hem patit el fet de jugar el primer partit a casa nostra. Soc conscient que serà molt difícil, sobretot perquè el Joventut és un equip molt fort. En el viatge de tornada, els jugadors de la penya van voler celebrar amb cava la victòria de Pesaro, encara que eren conscients que l'autèntica final es jugarà dimecres que ve a Badalona. Queden 40 minuts de bàsquet per a la celebració definitiva. A Pesaro, Pedro Martínez va viure una situació gens freqüent a les pistes de bàsquet. Villacampa no en cistella i d'ell agafa el rebot. El nord-americà de l'Scavolini inicia el contraatac perseguit per l'Ampley. La pilota li toca el peu i Martínez surt de la banqueta per dir a l'Ampley que tregui de banda i vegin la relliscada de l'entrenador verd i negre. En la repetició podran comprovar com Pedro Martínez surt amb molt d'ímpetu per parlar amb l'Ampley. Com que la pista era humida, va fer aquesta espectacular relliscada que afortunadament només va quedar en un ensurt.